Jo sóc l'Erika. Jo sóc l'Anna. I jo la Cíntia, i us venim a presentar els fongs. Els fongs són organismes pluricel·lulars, encara que poden ser unicel·lulars. Tots els fongs s'alimenten de matèria orgànica. Són éssers vius heteròtrofs i les seves cèl·lules són eucariotes. Hi ha 4 tipus de fongs. El fong bolet, el fong floridura, el fong paràsit i el fong llevat. Fongs que fan bolets. Creixen a la terra. Hi ha molts tipus de bolets, alguns comestibles i altres no comestibles. Aquests d'aquí són comestibles, aquest és un rossinyol, aquest un rovelló, aquests són uns camabrocs, aquest un ou de veig, i aquests no són comestibles, aquesta és una manita bananosa i aquest és un pet de llos. Fongs que fan una floridura. Una floridura és un fong pluricel·lular de mida microscòpica. Estan formats per hifes, que són estructures en forma de fil. Una floridura pot aparèixer en el pa, en el tomàquet, en la llimona, en les fruites i a les verdures. Fongs paràsits. Viuen sobre altres éssers vius, dels quals s'alimenten i provoquen perjudicis, com per exemple el mildiu, el paràsit de les vinyes o el paràsit del peu d'atleta. El paràsit del peu d'atleta és un paràsit que et surt al peu i s'alimenta de la teva pell. Depèn de la reacció d'una persona, pot fer una reacció molt greu. Els llevats són un dels tipus de fongs unicel·lulars més importants. Hi ha molts tipus de llevats. Es serveixen per fer pa, pastissos i algun dolç. Com es reprodueixen? Els fongs que fan bolets i floridures es reprodueixen per espores, que són cèl·lules reproductores envoltades per unes capses que les protegeixen quan les condicions de temperatura i d'humitat són desfavorables. Quan les condicions són bones, germinen i creen un nou individu. Esperem que us hagi agradat!